Hola, bones, sóc l'Aran Navarro Ferri, exestudiant del GMA, de la promoció 2010. I res, bàsicament dir-vos que ara estic a Berlín, estic aquí treballant en una petita empresa, després d'haver estat un any estudiant a Gales, a Glyndwr University. I res, aquí bàsicament el que estic fent és producció multimèdia, una mica de vídeo i disseny gràfic, i també faig online marketing. I res, bàsicament dir-vos, encoratjar-vos a que sortiu a l'estranger, perquè crec que són experiències superpositives i que res, aprens molt, coneixes a molta gent, idiomes, etc etc. Positiu 100%. I res, saludar a tothom qui em conegui d'aquí de la trobada i també dir-vos que a veure si fem servir més aquesta xarxa alumnis, que crec que és positiva i ens podem ajudar entre tots. Bueno, una abraçada a tothom i que us vagi bé la trobada. Tschüss!